Hola, em dic Erika Pallaret Flores. Tinc 27 anys. Visc a Sabadell Centre. Treballo en una guarderia amb nens petits. L'empresa es diu Cau Catau. Tinc els cabells rossos i llargs. Tinc els ulls de color blau durant el dia i per les nits els tinc de color verd. Tinc el nas xato. La boca tinc petita i riallera. Les orelles són petites. El cap és petit, el cos és normalet i rodoneta. Soc baixeta. Això és el físic, ara t'explicaré el psíquic. Soc intel·ligenta, també soc sincera i honrada. Tinc un bon cor a les persones que estimo. Soc una bona persona que em fan sentir feliç. Sempre faig coses, mai m'avorreixo. També soc molt enamorada, no només amb una persona, sinó també en general. A les persones que m'envolten. Soc molt amable amb les persones. Accepto tal com soc, amb la síndrome de Down, perquè per mi significa molt poder-ho superar-ho. I ja ho tinc tot superat, i estic lluitant encara més. Vull ser la persona més forta del meu univers, i espero que el meu univers sigui encara més. El que realment penso que no és tan important els anys, el que és més important són les ganes de viure. O sigui que quan arribi el meu futur tindré la vida que voldria tenir.